I a la darrera comissió de control parlamentari d'IB3 de la legislatura, el Partit Popular ha qüestionat la neutralitat de la televisió pública. Ha demanat explicacions del director general de l'ENS, Andreu Manresa, pel que considera una deliberada fabricació d'una notícia falsa, després del debat de balanç de gestió al municipi d'Es Castell, a Menorca. Manresa diu que es va rectificar l'errada involuntària el més aviat possible i demana al PP menorquí que retiri l'acusació. Tot això, senyor Manresa, nosaltres trobem que està en fora d'aquesta parcialitat, objectivitat o subjectivitat per davant, està en fora de la neutralitat, és una falta de respecte al pluralisme polític i és una absència de rigor que ha de tenir un mitjà de comunicació públic. L'acusació i l'exhibició d'un fake news marcat així, amb una cara després pixelada d'un tècnic d'una contracta i d'una redactora productora d'una altra contracta, en el logo d'IB3, és una acció que jo considero que vulnera, és una ofensa a la dignitat dels treballadors i de la marca d'IB3, bàsicament de les persones, perquè l'error se va corregir.